enhorabuena a todas las personas que han hecho y que harán posible esta Semana Cultural, que esperamos que guste y que se disfrute como tal acto se merece. Ahora recibamos a nuestros máximos representantes. Presidente infantil, Adrián Valero Moya. Ballera mayor infantil, Claudia Canales Avellán. Presidente Juan Antonio Jiménez Sánchez. Ballera mayor Inmaculada Palacios Martínez. Tenga la categoría que se merece, contamos con la presencia de don Salvador, que dará a conocer todos los actos para estos días. De antemano, muchísimas gracias por tu colaboración. Ahora sí. En primer lloc, moltes gràcies per comptar amb mi a la Delegació de Cultura i dir que per a que l'acte tingui la categoria que es mereix només fa falta que s'organitzi aquesta falla. No fa falta comptar amb mi. Moltes gràcies. Bé, és una setmana cultural que, com jo dic, això és realment fer falla, no? I no la setmana fallera. La setmana fallera tots sabem fer coses i tots organitzem actes. Sin embargo, durant l'any es veu en els concursos de playback, es veu també en les setmanes culturals on és on realment es fa falla, i és on realment es veu quines són les grans falles de València. Comença, evidentment, avui, en aquesta presentació de la Setmana Cultural, a les 8:30, que ja comença prou puntual, no? A les 9 hores, inauguració de l'exposició d'indumentaria valenciana en Esperanza Pradas, Toni Farinós, Carmen Asins, Imma Tatxes de Fallera, i també un vi d'honor, que serà a continuació quan acabem aquesta presentació. Dissabte, 18 de gener, continua l'exposició d'indumentaria valenciana. I a les 6 de l'espre tindrem una vesprada de cine infantil. A les 21 hores, xerrar Fundació i Origen de València, en Gabriel Castelló, autor de València, les memòries de Cayo Antonio Naso i Devotio. Al finalitzar, sopar de pa i porta, que imaginem que serà que ho agarra el pa i se'l porta, no? Ja se l'ha així, no? Molt bé. Diumenge 19 de gener, continua l'exposició indumentària valenciana i a les 9 del matí eixida cap a Borriana, al taller de Sergio Musoles i visita al monument major que vos avance que va complir les expectatives de tots vosaltres. A les 14 hores, dinar de pa i porta també, en el casal, on la beguda va a càrrec de la falla. A les 17 hores, xocs infantils. Dilluns 20 de gener, a les 19:30, inauguració de l'exposició de manualitats per la delegació de dones. A les 20:30 hores, xerrar de com ser cor d'honor o fallera major de València i no morir en l'intent, en especials convidats per l'ocasió, com són Consuelo María Aro Cortés, cor d'honor de la fallera major de València 2009, Patricia Borrego Meléndez, cor d'honor de la fallera major de València 2001 i a la volta presidenta de la falla Plaça de la Merced, Elena Bosch Gómez, cor d'honor de la fallera major de València 2013, Gloria Martínez Amigó, fallera major de València 2008 i Beatriz Monteagudo Donay, cor d'honor de la fallera major de València 2009, moderada per un altre company de mitjans de comunicació, de ràdio en aquest cas, com és Òscar Miralles i Fernández. El dimarts 21 de gener tindrem la continuació de l'exposició de manualitats que va estar present durant la resta de la Setmana Cultural i a les 16:30 tindrem visita al Col·legi d'Art Major de la Seda, que per a qui no l'hagi vist és una visita totalment recomanable per a tot el món, per a tots els valencians, no sols per les falles. A les 20 hores xerrar d'artistes en projecció. Tenim futur en els artistes, primers espases tots, fallers Iván Tortajada, Mario Pérez, Fernando Foix, Vicente Lorenzo y Vicente Francisco Lorenzo. Modera Xavier Serra Scrich. Al finalitzar, sopar
de Paiporta, evidentment. A les 22:30, nit de monòlegs en Quiquequí i Rafeta. Dimecres 23 de gener, a les 18 hores, projecció del curtmetratge Entre Fajas. A les 20 hores, concurs de tortilles. I a les 22 hores, sopar del poble de Costa de Garrotxa, de Paiporta. Dijous 23 de gener, continua l'exposició de manualitats encara. I a les 19 hores tenim concurs de tortades i dolços. A les 22 hores, tancament d'esta setmana cultural i entrega dels premis dels concursos. Serà per les infantils el dissabte 25 de gener, quan es tanqui la setmana cultural, en l'eixida cap a la ciutat de l'artista Faller a les 10 del matí, al taller de Vicente Francisco Lorenzo i la visita al monument infantil. Així és que moltes gràcies i anime a tot el món a que vinga a gaudir d'esta setmana cultural, no sols als Fallers, sinó també als forasters i als que donaran fe d'esta presentació i d'esta setmana cultural per els vídeos que s'estan gravant d'ací. Així que moltes gràcies. Gracias, Denis. Y bien, a continuación procedamos a inaugurar nuestra Semana Cultural. Aquí al azul, Adrián. Espera un momento. Ay, me voy a cortar casi todo. Pero ¿por qué?
Ahora nos gustaría obsequiar a nuestros indumentaristas con lo más preciado que tiene nuestra comisión, como es la insignia que nos identifica. Para ello, solicitamos la presencia de nuestros 4 representantes en el escenario. Por favor, Claudia, Adrián, Inma, Juan Antonio. Puedes subir sin coger. Podéis aplaudir, De este modo, pasaremos a nombrar a los colaboradores de esta magnífica exposición. Antonio Farinos. Carmen Asín, Sales Barraques. Inma Sobrina, de Traje de Fallera. Y Esperanza Prada. Y como no, agradecer a Donis que siempre esté dispuesta a colaborar con esta comisión. Por favor, Donis, suba al escenario para que formes parte de esta gran familia. Daré el micro a nuestro presidente y posteriormente ofreceremos a todos los asistentes un vino de honor. Muchas gracias, Laura. Bueno, en principio, nada, agradecer a todos los que habéis venido a la inauguración de nuestra Semana Cultural. Cómo no, agradecer a Toni, a Isma y a Carmen que estén aquí en esta exposición de indumentaria. Para nosotros es muy importante que gente tan buena y tan humilde al mismo tiempo como vosotros estéis aquí con nosotros. Como os comentaba hace un momento a pie de escenario, nosotros intentamos promover todo lo que sea Valencia, todo lo que sea Fallas. Por lo tanto, por eso esta exposición de indumentaria. Y cómo no, agradecer a la Delegación de Cultura con anterioridad. Este trabajo aún no ha concluido, con lo cual va a salir todo genial. Han estado peleando y luchando para que todo salga perfecto y seguro que va a ser así. Por lo tanto, pediría un aplauso para ellos, que se lo merecen. Y nada, esta ya sabéis que es vuestra casa. Para los que sois de aquí, es vuestra casa, para los que no, ya es vuestra casa. Muchísimas gracias y que disfrutéis del vino.